sumarem aquests estudis que s'estan fent amb un projecte global i accelerarem els plans que ja s'estaven fent d'actuació a la muntanya per tal de tenir, doncs, una programació d'un cert temps, d'alguns anys, diguem, tota la muntanya assegurada en la mesura que sigui possible. El segon missatge que els vull donar, i em sembla molt important, és que l'empresa aquesta d'Inaccés, que és una empresa especialitzada en treballs geològics i en treballs de protecció de despreniments, posada de malles, bolons per evitar despreniments, ha tingut un accident important, però tot i així avui ha continuat treballant i dilluns continuaran treballant per millorar la seguretat de la muntanya. Per tant, agrair molt especialment a l'empresa d'Inaccés el treball que estan fent i la voluntat, a pesar del moment difícil que passen, continuar treballant. No? Digue'm, Marta, una cosa, però ja està, és que hem baixat a fer imatges aquí a les llavissades. Entenem-nos i tirem fotos, vale? El que podem, eh? Perquè... Saps? Si et cau una pedra, ja ho saps. No hi ha referència. La que va caure... Això són els... Són de la mateixa pedra? No. Crec que no. Perdó, sí, sí, l'entradeta i pugem cap amunt, vale? Vale. Mira, tant-ho. De la pedra cap amb mi, no? No? Bueno. Espera, que penso que dic. Espera, que ara m'ha fet això.